València. Soc tan si vull com si no vull, que sí que vull. València. Amics espectadors, molt bona vesprada. Benvinguts a aquest programa especial Valencianisme Cultural de la segona Fira d'Entitats Valencianistes que celebrarem demà dissabte a partir de les 11 del matí en l'esplanada exterior de la plaça de Bous de València, la plaça de Bous del Cap i Casal. Ho tenim tot preparat per demà, així que si mos visiteu coneixereu les entitats valencianistes, les entitats culturals, cíviques, les empreses valencianistes, productes valencians, però ara parlarem d'això. Abans de res anem a presentar, com sempre, primerament el nostre companyer contertuli del programa, Ferran Gil, que el tinc així a mà esquerra meua. Ferran, molt bona vesprada, com estem? Què tal? Bona vesprada. Pues, com sempre, totes les setmanes, així disposts a parlar de valencianisme, i ara quan presentes al nostre il·lustre invitat, perquè avui tenim un il·lustre convidat en els estudis de l'emissora Onda València, Onda Fallera, ja pues te comentaré una cosa i en el teu permís faré una dedicatòria al programa. Correcte. Efectivament. Avui rebem la visita especial del president de l'històrica entitat valencianista L'Orrat Penat. Ell és Enric Esteve. Tinc així a la meva mà dreta. Enric, molt bona vesprada, benvingut a ta casa. Moltes gràcies i un plaer. Bona nit a tots. Molt bé. I en este cas, amics, recordeu, tenim... Sí, ara t'acostaràs un poquet el micro, Enric. Recordeu que teniu la pàgina oficial en Facebook del programa Valencianisme Cultural. Teniu l'espai interactiu activat, vull dir que si voleu anar interactivant, enviant preguntes o enviant comentaris o en nosaltres debatint inclús, podeu enviar els vostres comentaris en la nostra pàgina de Facebook Valencianisme Cultural /Onda València Televisió. En aquest cas, Ferran, mos dus algun breu abans de passar en Enric? Sí, ràpidament, mos vol comentar? Molt ràpidament. Primer que res, en el teu permís, com te dia, m'agradaria dedicar este programa a una persona molt entranyable per a mi, que vaig estar el mateix dia 9 d'octubre, dia de la Pàtria Valenciana, dinant en ell, com sempre, perquè fem un dinar de 5 persones que ja no podrà ser de 5, perquè l'home estava molt fastidiat i als 2 o 3 dies, després del pont, el dilluns en concret va faltar, i jo ho vaig sentir molt perquè hem tingut moltes lluites valencianistes junts quan érem més jovens, però lluites de les que ara les recordes en anècdota però que en el seu dia inclús eren perilloses també, i des d'ací pues, ell estarà on estiga, que sàpia que va per ell el programa, li diem Vicent Albert Montaner, era soci de l'Orrat Penat també i era cofundador de l'Ordenació Valencianista i un gran patriota valencià, jo crec que el definís això, un gran patriota valencià per a dir el programa. Bé, i dit això, que me posa molt sentit i és pitjor, dit això, dir-te que els breus avui van a ser molt curts perquè jo considero que hi ha que donar-li preferència i temps a Enric Esteve, però tinc que denunciar, com sempre, en aquest cas també a lo que tenim prop a les falles, no? És inconcebible que n'hi hagi encara comissions que no s'enteren i que, per exemple, presenten projectes de falla en el títol de els heroïns, és que ja no sé ni com ho diuen, d'avui en dia. Els herois d'avui en dia. O sigui, no, quan tenia que ser els herois d'avui en dia, no? No, els heroïns d'avui en dia. Resulta que unes comissions, o part de la comissió per desídia, perquè es dona igual el títol que siga, i altres simplement per desinformació i perquè estan... Hi ha gent que està convençuda que això és valencià, perquè és aixina, n'hi ha gent que està desinformada o desconeixement, pues se la claven cada 2 per 3, i sobretot si són artistes que xafen la banda que tots sabem. Això per un puesto. I per l'altre, no deixaré en ningú programa, Àlex, de denunciar la desídia de la Conselleria de Cultura, en aquest cas Maria José Català, que continua permetint que en els col·legis se donen les classes en aquests mapes tan atípics, estranys i que no representen res, en aquests professors que obertament estan parlant i adoctrinant als alumnes i que no n'hi hagi una colla d'inspectors que coneguen de què va el tema i sancionen aquestes coses, perquè el problema està que te diuen que no n'hi ha prou inspectors, però és que preferís que no n'hi hagi tants si els inspectors són igual o pitjors que els professors. Ferran, pues la volen posar com a candidata del PP a la Generalitat Valenciana, Maria José Català.
Ah, sí? Sí, buena idea. És una bona idea. És una bona idea per a que s'afone encara més el Partit Popular, o sigui que, desde luego, no n'hi ha una altra història, però ja dic, jo totes les setmanes vaig a denunciar-ho perquè me pareix indecent, la paraula crec que sí, indecent, que la senyora Català, que bueno, el senyor Enrique Esteve ens podrà dir que quan estigui allí en la sala de l'Honor Penat, bueno, pues va maquillar l'assunt, ella ho maquilla i se les dona de valencianista quan després mira, el ser valencianista se demostra, com diu el refrán, dicen, los hechos se demuestran andando. Pues esta dona o camina pa carrere perquè pa acabant no camina en el tema valencianista. Pot dir lo que siga, però fets no ne fa. I com no ne fa fets, reclamem des d'ací que en les escoles se normalitzen d'una vegada, normalitzen, no normalitzen, que és diferent, se normalitzen el valencià, que només n'hi ha que un, el de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, que és el que defèn per suport l'Honor Penat. Qué gran eres, Ferran. Es que es el alma, es el ánima de este programa. M'ho diu la gent, és que m'ho diu la gent. Això és en Torrent, lo de Graneres, no? A dir Graneres n'hi ha en Torrent. Sí. Moltes. Bueno, amics, gràcies, Ferran. Els teus breus han sigut més breus que mai. Més breus que mai perquè Enric Esteve deu de ser el protagonista avui. És un honor per nosaltres rebre al president de l'Honor Penat, ja dic, l'esta centenària institució. Enric, l'Honor Penat va participar demà en la segona Fira d'Entitats Valencianistes. Creus que esta fira pot marcar un abans i un després, no?, en el moviment cultural valencianista? Bueno, primer vaig a contestar, si m'ho permetiu. Bueno, primer que res, agrair-vos esta amable invitació que me feu i que, en fi, vinc amb molt de gust i molta satisfacció així, no? Després m'agradaria contestar-li a Ferran, no?, diu que jo penso que la ignorància és molt atrevida, falles, no? No la disculpe, no la disculpe. La ignorància és molt atrevida i moltes vegades, per ignorància, fan aquestes coses, o també ja, si vols, no pensem també, per mala fe. També, en tots els puestos n'hi ha, també. Per mala fe. Sí, també. I passat això, contesta ja a Àlex, no? Bé, sí, és un antes i un després, però jo penso que és un acte més dels molts que en la seva història i a lo llarg de tot l'any està fent per l'Honor Penat, és un acte més, no? Jo penso que no té que haver un antes ni un després, sinó un present, no? I aquest present, pues bueno, este any hem tingut la sort, no?, que heu demanat el lloc de la plaça de Bous, no?, pues bueno, és un lloc privilegiat, no cap el menor dubte, està en el centre de la ciutat, no? I bueno, i ahir el que tenim que treballar, diguem, des del punt valencianista, és que nosaltres som persones normals, sèries, dialogants, obertes, comprensives, o sigui que podem parlar, que tenim trellat, no? I el que no, diguem, de fer, no?, o abusar, pues és fer coses en destrellatall, no? Jo, sempre ho ha dit, no?, i no està dit mai, no està de més repetir-ho avui, no? Anem a veure, tots els mimes són mals, no? O sigui, tant és d'una part com l'altra, no? Jo tinc marcat, i potser al llarg d'esta nit, ho repetís diverses vegades, no? Jo tinc marcat molt el que a mi el pare Joan Costa, un home de Déu i un home, diguem, de la cultura valenciana, me va dir, no?, tots juguem algo bo i tots hem d'aprofitar lo de bo de cada un, no?, per anar sumant, no? El restar és el que, diguem, a mi me molestaria, no? I jo penso que és el que no hem de fer. Tenim un lloc privilegiat gràcies a la generositat, perquè també n'hi ha que ser agraïts, no? El valencià és una persona agraïda, no? I diuen que de ben nascut és el ser agraït, no? Doncs, bueno, tenim que agrair-li al senyor president de la Diputació Provincial de València, al senyor Alfonso Rus, doncs, bueno, que ha cedit, diguem, la plaça de Bous, crec que a cost zero, no? És així, a cost zero. I també, bueno, que les gestions de l'Ajuntament de València per la zona d'ocupació de via pública, bueno, també han costat un poquet en la dificultat d'avui en dia, que són moltes les ordenances normatives. Però m'han donat avui mateix la resolució. Però és que dona compte que avui, la veritat vos dic, és que les ordenances són impressionants. És que per dir a lo millor un bon dia en un moment inapropiat ja t'han fet, diguem, un expedient o ja t'han imputat o alguna cosa, no? No oblides, Enric, que les ordenances les fan i les aproven ells, Bueno, també, vull dir, claro, no consulten en el poble, naturalment, sí que sé que se consulta, Ferran. No, les ordenances no se consulten. Ha fet unes que a les falles
els afectaven greument i no han consultat, bueno, a les falles no han consultat, al president de Junta, que és del PP, no ho sé si li han consultat. Però a veure, jo pensé que dona compte, i segur que estem d'acord, tu i jo, seguríssim, no? Però bueno, això és la possibilitat que tenim, no? La democràcia ens dona que cada 4 anys podem elegir un govern i aquest govern és el que té que prendre la decisió. Tampoc podem estar, diguem, cada dia fent un referèndum o cada dia, diguem, consultant a la gent d'això, no? Mira, jo pense que quan hi ha, perdona l'expressió, quan hi ha animalades tan grans, i això ho vaig denunciar jo, una cosa que a mi me honra per haver sigut mantenedor de la fallera Major de València fa 2 anys, no? Com sabeu. Bueno, pues quan s'acaba el meu discurs li dic a Alfonso què? I me digui, bueno, pues jo duc molts anys així i crec que és l'únic mantenedor que l'han tallat. I jo vaig dir el que crec que se devia d'haver dit, que era la polèmica que se va alçar en què les falles passaren, diguem, a cap de setmana, no? Bueno, això ho tindrà que dir el fallero. I per què el fallero? Perquè el fallero és el que fa la festa, el fallero és el que paga la falla, el fallero és el que du a la gent així. Home, per lo menos si vostè vol canviar-la, primera, digue-mos-ho a nosaltres, i segon, no se'n vaig a Alacant a dir-nos el que tenim que fer així en València, no? I això, bueno, pues, a la millor, per la meva forma de ser, per la forma, diguem, que sempre he sigut molt contestatari, pues bueno, pues jo ho vaig soltar en aquest discurs, Ferran, tu estaves allí, ho vaig veure, i el senyor president de la Generalitat, pues crec que pensaria pel seu dins, no, diria, pues tierra trágame, perquè claro, va ser la ovació de la nit, no? I bueno, aquí no han portat a diria, no? Diu, no, no han portat a Enrique Esteve, que m'imagine que te coneixeria també. No, a mi me coneix. El senyor Fabra te tenia que conèixer per lo menos quina és el teu pensament en aquest aspecte i si ho hauria d'esperar, De totes maneres, així se va alabar la teva actuació totalment en esta casa. A mi la invitació me la va fer la senyora alcaldessa. Ja ho sé, però jo vull dir que ell me coneixia perquè feia escassament 2 anys, pues jo me n'ania a Castelló per a demanar-li que una dona de Castelló fora la regina de Sorts Florals, no? I va ser Maria Fernanda Vidal, que precisament la va elegir ell, diguem, siguent ell alcalde de Castelló. Jo el coneixia personalment i ell me coneix a mi també personalment. Per això dic que no hauria d'haver estranyat. Bueno, pues el antes o después que diu Alex. Jo penso que no ha de ser ni antes ni un después, sinó ha de ser un present, o sea, en ese present, o sea, vendre lo que és el ser i sentir-se valencià, no? I bueno, i en coneixement i entrellat, o sea, pues bueno, jo penso que podrem. Si l'any passat va ser en Vivers i este any a la plaça Baus, pues molt bé, o sea, veuran que nosaltres mos pot deixar... I l'any que ve 2 dies, a veure si podem fer-ho en 2 dies. Pues claro, o sea, saps? Molt bé, i a més és que vosaltres ho heu enfocat perfectament, o sea, vos han comprès, no? I bueno, i com precisament, o sea, crec que els problemes que creareu són mínims o ninguns, no? Ni l'any passat, ni pressupost este any, o sea, que hem estat en més contacte i vosaltres m'ho anat comentant a lo millor algunes de les coses que vosaltres aneu aconseguint, per lo tant jo penso que ja te dic, no és ni un antes ni després, sinó un present, o sea, que és el que ens té que encoratjar, no? A seguir treballant per lo que volem. I lo que volem, pues, què és? Pues la millora del poble valencià, de València, Castelló i Alacant. A més, Enric, celebrareu el passat 8 d'octubre, a la vespra, el dia de la Pàtria Valenciana, el 9 d'octubre, el sopar de Sant Donís, un acte molt emotiu, carregat de valenciania, no? En este cas. A qui no hagi assistit a este sopar, no? És un sopar històric també, què pots comentar als espectadors perquè coneguen també el sopar de Sant Donís? Sí, mira, jo penso que el sopar de Sant Donís pues bueno, és un sopar que des de fa ja, pues, pràcticament des que jo soc president de l'ORRAT, no? Normalment antes se reunien en qualsevol lloc, no? Feien el sopar de Sant Donís, regalaven la mocadora del dia, no? Però quan jo plegue, o sea, no sé, pues a lo millor per les meves formes de pensar o algo, no? Per les meves creences, a lo millor també religioses, no? Pues bueno, jo penso que el primer que podíem fer és anar diguem, a on naix tota la nostra història, o sigui, que és en el Puig, no? I anar allí, naturalment, segons el punt de vista meu, no? I naturalment, pues a donar gràcies a la Mare de Déu, no, del Puig, o sigui, per aquesta gràcia, no, que ens havia fet, o sigui, per aquest do que ens havia donat, o sigui, no, del rei Don Jaume, no, o sigui, de la nostra creació, no, com a reina de València. I bueno, ja es començarem en aquest tradicional, solemne, Te Deum, no,
Després, des de fa 10 anys per aquí, pues, venim otorgant un premi, no? En aquest mateix Tedeum, i després, o sigui, dins de la iglesia mateixa, dins del monasteri, se li fa un homenatge també a una persona volguda per tot el món de València, no? Que és el Padre Xofré. No? I després ja passem al sopar de Sant Donís, on se fa, diguem, pues, bueno, el que és la tradicional crida. El sopar ja és una cosa ja més desenfadada, més de xermanor, no? Sí. Ja. Què és el que... Home, pues sí, és solemne, és emotiu, o sea, no? Però li falta algo. I li falta algo, per mi li falta el compromís, diguem, del valencianisme. Tu dones compte que així i tot és el sopar, diguem, que més gent aglutina, a l'any, no? Però, bueno, tu dones compte que érem 300 persones. Tu creus que el sentiment valencianista són de 300 persones? Tenia que ser molt més. Tu dones compte, per exemple, o sigui, que aquesta sala, diguem, ha tingut una cabuda de 1.000 persones, no? Pues jo penso que això és el que d'alguna forma se tenia que manifestar, no? Aquesta unió, aquesta pinya del món valencianista, de que no són 4, sinó són molts més, no? I, bueno, i tot això, home, pues, quan hi ha aquestes ocasions és quan, pues, en realitat, o sea, pues, se deu de veure, no? La gent, el que aglutina, o sea, no. I més una entitat com el Rapenat, o sea, dona compte, però és que al voltant d'aquesta entitat de los Rapenat, o sea, que sí que n'hi ha molts socis i molts simpatitzants, o sea, i tu tinguérem el privilegi també de que tu mos acompanyares, no? Però bueno, és que és més, és que el Rapenat no és simplement el Rapenat és el valencianisme, o sea, no, jo penso que són moltes més les que se devien, diguem, d'unir a aquesta cita anual, d'aquest sopar de xermanor, no? D'aquesta ofrenda més familiar, no multitudinària com la del dia següent, o sea, no que se fa per la professó, sinó a aquesta ofrenda que se fa, diguem, al rei Don Jaume, per mig de sa mare, que en aquest cas pues, és la Santa Maria del Puig, que bueno, sabeu que ha sigut patrona del Regne de València, no? Efectivament, Enric, com tu comentes, jo tinc l'honor d'estar en este sopar, vos ho recomane, inclús l'any que ve tornaré, un acte molt emotiu, molt bonic, molt valencià. El tema de parlaments, t'ho he dit abans, Enric, jo sí que esperava un poquet més de tu en el tema dels parlaments, és de veres, el president del Rapenat, sé que pot donar inclús més, de lo que parlares, no? Tirar més del carro, com se pot... Sí, l'expressió, no? Però jo penso també que la falta de gent, no? Tu creus, a veure si opines quasi igual que jo o també vas encaminat, molta gent, molts valencianistes pensen que el Rapenat ja ha deixat de ser la institució senyera, defensora del valencianisme cultural per diferents motius, però per què ha passat això? Perquè molts valencianistes ja no consideren el Rapenat com a la institució senyera del valencianisme. A veure, la teva opinió, tu què opines al respecte? Mira, jo estic a dir que estan totalment equivocats. O sigui, la ignorància, com ha dit abans, és molt atrevida. I el que no se pot fer és alçar ni falsos testimonis ni calúmnies, no? I a lo llarg dels anys que jo duc, o sigui, com a president de lo Rapenat, o sigui, s'han dit moltes barbaritats. Mira, lo Rapenat no pot deixar mai de ser l'entitat senyera de la defensa de la nostra identitat, de les nostres costums, de les tradicions, perquè és que no ho ha deixat mai de fer. Lo Rapenat no s'ha venut mai, o sigui, com ha volgut vendre. Això són mentires i són calúmnies, o sigui, que se tenen que aclarar. I això no fa bé al valencianisme, això en absolut, o sigui, fa bé al valencianisme. Perquè jo el que vull és que me diguen en què ha deixat de ser lo Rapenat, en què ha deixat d'això. Bueno, jo te podia dir lo Rapenat que jo vaig conèixer a lo Rapenat actual. Les activitats s'han multiplicat per 100, l'afluència a la casa s'ha multiplicat no per 100, sinó per 1.000, no? Les activitats ja ho veus, o sigui, una darrere de l'altra. Bueno, a veure, entonces, ¿per qué? ¿Per qué acusen? Quan és mentira? A mi que me diguen, o sea, a veure, en què jo ha deixat de ser? És com han comentat, o sea, anem a veure, el ser un càrrec públic, o sea, jo puc ser un càrrec públic per interessos particulars
de les dues parts, tant de la política com de la personal a la que jo represente, que en este cas és a lo Rapenat i al valencianisme, perquè sí que tenen que dir, per exemple, o sea, que sí que els ha vengut molt bé al valencianisme els càrrecs que han desempenyat, o sea, per vindre i buscar ajudes, i els se les han donat i els se les tornen. Ara ho fan igual? Ara ho encontren el mateix això, per exemple, com és quan estava, per exemple, quan estava en Fernando Giner, no? Perquè no n'hi ha que omitir també la valenciania de Fernando Giner, que quan estava en la Diputació, pues bueno, a veure, en què és el que a mi se pot acusar a lo Rapenat de deixar, a veure, en què? Bueno, si te vull dir, o sea, a veure, no sé, és que jo hauria de ser que me digueren en què la entitat, diguem, per què ha deixat de ser, perquè no han de fer més el valencianisme, no, o sigui, el valencianisme s'ha de fer igual i on toca, i on toca i com toca, o sigui, que a mi, a veure... Però Enric, a mi és que és aquest partit que ha volgut tindre-vos prop, en aquest cas el Partit Popular, diguem, perquè ha tingut un doble llenguatge, un doble discurs. Sí, per un costat té a lo Rapenat i a la Real Acadèmia Cultural Valenciana i els té contents, i té el valencianisme content, però per què per altre costat s'ha creat la UL, l'ha introduït en l'Estatut d'Autonomia, l'ha blindat, o sigui, vull dir, ha legalitzat el català en València? Hem de respectar això, o sigui, que no, les miguetes, Rapenat i la Real Acadèmia ja esteu contents, però per altra banda jo legalitzo el català, com ha fet la Generalitat Valenciana. Però Àlex, no me digues que vosaltres estem contents quan jo, per mig d'un mig de comunicació, totes les setmanes m'estic ficant en el govern de la Generalitat Valenciana. El que vull que és potser comprendre el per què la gent... Bueno, dins d'un respecte. Però jo tinc un dubte abans que res. Enric, encara eres militant? Eres militant del... No ha sigut mai militant del Partit Popular. Vale. Mai. De l'únic partit, Ferran, de l'únic partit que jo he sigut militant, diguem, és Unió Valenciana. I jo me n'aniria a ir d'Unió Valenciana per uns motius personals, o sigui, que no vaig a dir naturalment, en el seu president d'aquell moment, que era el senyor Piles. I ximpum, i s'ha acabat ahí. Però me referís que, clar, al no ser afiliat, encara que has tingut algun càrrec públic, evidentment el que tu tens la llibertat per escriure totes les setmanes en contra d'aquest partit, i m'imagine que no te podran fer ninguna, vull dir, represàlies no poden agarrar contra tu ninguna. No eres militant. Però és que dona compte, Ferran, encara més important, per exemple, en els càrrecs institucionals com tu has dit, o sigui, per exemple, com director general de Patrimoni o com vicepresident de la Diputació, jo he escrit en la normativa de lo Rapenat, la normativa de la Real Acadèmia Cultural Valenciana, i ningú m'ha dit res. I eren llibres, o sigui, que s'aplicaven a tots els ajuntaments, i eren dietaris i agenda que s'enviava a tots els ajuntaments. I mira, per cert, o sigui, ja que heu tret el nom vosaltres, o sigui, precisament la consellera de Cultura tira en falta i s'agenda. Jo li vaig dir que me donarà més diners i la podríem seguir fent. Però en valencià, ojo, Però si sempre l'han fet... Sí, no, jo la tinc. Doble discurs de la consellera. Per altre costat, a l'escola valenciana li donen fotre caes de milions d'euros. Però des de València li donen? Des de la conselleria. Des de la conselleria li donen? Bueno, pues jo ahí no te puc opinar perquè no ho sé. Si ho sabera, jo te diria si és cert el que tu dius o no ho sé. No ho sé, no opine. Enric, recopilant el tema del sopar de Sant Donís, donareu al conseller de Governació, Luis Santamaría, que per cert demà mos visitarà la inauguració de la Fira d'Entitats Valencianistes, tindrem l'honor i a més estem molt agraïts que el conseller Santamaría, a més un discurs que feu molt valencianista en el sopar de Sant Donís, que isca, ojalà fora general, no? En tota la Generalitat Valenciana, no? Que tingueren aquestes idees i plasmar aquest discurs que feu, no? Li donareu el premi honorífic, no, de l'entitat? No és un premi honorífic. És un premi que se va instaurar ja, com ha dit abans, fa 10 anys, i és el Crit Valencià de l'any. El Crit Valencià de l'any és aquella persona al que el donem, o sigui que s'hagi que ha manifestat a lo llarg de l'any, siguent reivindicatiu en la nostra identitat, o sigui, en la cultura, en els costums, en la tradició, en l'empresa, en la religió. Mira, este premi l'han recibit, o sigui, va ser el conseller, perquè és l'únic. A mi m'agrada donar este premi, m'agrada donar-li este premi a tot el Consell de la Generalitat Valenciana, a tots els consellers, i també al president, dona compte. Però bueno, resulta que este conseller precisament, este conseller precisament des de dins del Consell és el que alça la veu, o sigui, diguem, en acuerdo en lo del premi, no? És el que alça la veu, el crit, no? O sigui, diguem, que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua no té raó de ser
si no compleix el FI per a lo que se crea. Pues bueno, això ho ha fet un membre del Però govern. arriben a temps? Arriba el Partit Popular a temps d'emendar l'erro que han comès Pues no. en lo de la UL? Home, jo, Ja és tard, no, jo no sé si arriba el temps o no arriba. Home, per mi mai és tard si la ditxa plega, saps el que te vull dir? Mai és tard si la ditxa plega. Jo estic treballant 18 anys perquè li tornen a lo rapenat lo que d'una forma miserable i sense precedents en un estat democràtic, o sea, el senyor Siscar li lleva. Jo estic treballant en això. Enric, anem a veure. És que jo anava per ahir, la següent intervenció anava en aquest sentit. Des de que entra, anem a veure, Ampar Cabanes, si no m'equivoco, és la que institucionalitza el valencià. El nostre. El que n'hi ha, que per a mi valencià no és d'aquí, l'altre no és valencià. Vale. El Rapenat està donant aquests cursos i són legals i són... Quant de temps, quan entra el PSOE en el poder, quant de temps tarda el senyor Siscar en anul·lar-los, aproximadament, en mesos o en setmanes, no sé. Jo penso en mesos no, serien setmanes. Posa un mes, 4 o 5 setmanes. 4 o 5 setmanes és el que tenia que haver tardat el Partit Popular en carregar-se l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. 4 o 5 setmanes. I no, porta 4 o 5 anys que no se l'ha carregat. Ixa és la diferència. 4 o 5, no? Ja duem. Ixa és la diferència. Que el senyor Siscar només entrar, per dir-li alguna cosa, per dir-li en educació, en fi, el que és, perquè és senyor, que no és un mascle, evidentment, no? Bueno, pues, suponc, vaig a l'Orrat i feu allí, vamos, esclata tot, ho tira per l'aire i se'n van, bueno, els títols se'n van a fer punyetes, com dia aquell, per culpa d'ell, perquè ell és el que ho provoca, vale. I resulta que després entra el PP i no és capaç, en molt més de temps, de llevar la ABL, que sí, que estarà blindat, tot el que tu vulguis, però que tots sabem, i s'ha dit per activa i per passiva, quina és la manera d'ofegar-la, llevar-li tota la subvenció possible. A zero, veureis com els acadèmics de baix no treballarien per ella. I és la primera. I la segona està també en que, a pesar de los pesares i de lo que va fer Siscar, tots sabem també, i això no estic amagant res, si tu saps, Enric, que el senyor Lerma, en la seva època de president de la Generalitat, no se va atrevir a instaurar l'acadèmia. No se va atrevir. I el que no s'ha atrevit Lerma s'atrevís a Plana. I encara té la desfachatez del senyor Zaplana l'altre dia en la premsa de negar que ell tinguera conversacions amb Pujol al respecte. És que era molt mentirós. Pacte de Reus. Perquè n'hi ha testics. Alguns, desgraciadament, ja no estan entre nosaltres, però altres també. Testics de com s'ha muntat l'acadèmia. Ferran, ara el president de la Generalitat vol reformar l'Estatut d'autonomia en novembre. Ara és el moment, si de veritat tenen aquesta intenció de defendre el nostre, de llevar a la UL, perquè si van a reformar l'Estatut, llevam la UL de l'Estatut. I per què ara? Perquè estan les eleccions ahí? Bueno, I si les perden, arribaran els altres i tardaran el mateix que tarda Siscar en fer-lo rapenat. Enric, és així, tu no penses així. Si canvien la llei i fan la llei de protecció, no tardaran els que entren un mes en llevar-la, com van fer en los rapenats en els cursos? Pues hi ha que pensar que sí, que poden fer lo mateix. Jo bueno, indudablemente, o sea, lo que sí que estoy de acuerdo, ¿no?, en lo que tú dius, o sea, no, que ni el mateix Partit Socialista se va atrevir a fer esa faena lletja, no, que està. A més, està ben clar, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua naix, diguem, contra la voluntat d'un poble, contra la voluntat d'un poble, i naix políticament, no? I jo penso que una acadèmia de la llengua, no? O sea, en este cas la nostra llengua, la llengua valenciana, no la pot fer, aquesta acadèmia no la poden fer els polítics, la tenen que fer els filòlegs i els estudiosos, diguem, en la matèria, no? Estem d'acord que aquesta acadèmia no tenia que haver nascut mai, estem d'acord, o sea, que indudablement, o sea, pues lo que tu estàs dient, o sea, que aquesta creació ve del Partit Popular i Aixina. Sí que és veritat, o sea, que i també m'agradaria, o sea, que quedàrem, que aquesta acadèmia dona compte mal feta perquè naix contra la voluntat del poble, contra la voluntat del poble. Quan tenia mitjos suficients o més que suficients per no haver-se creat, perquè per això estava la Real Acadèmia, que no precisament no l'havien creat nosaltres tres, estava ja duia 80 anys o per ahí, o 90, no? Però n'hi ha un pecat més gran,
I el pecat més gran que n'hi ha és la reforma en la que se blinda l'acadèmia, la ABL. Perquè tu dones compte, és que se té que dir, no? I això no és el senyor Zaplana, això és el senyor Camps, perquè el senyor Zaplana l'anem a acusar de que era de Cartagena, però el senyor Camps no era de Cartagena. O sigui, però dona compte encara l'animal així és més gran. O sigui, no? O sigui, que la mateixa Real Acadèmia Espanyola no està dins de la Constitució espanyola i el mateix Institut d'Estudis Catalans no està dins de l'Estatut català. I així, sense necessitat de ninguna classe, se fica aquesta acadèmia quan ara, indudablement, ara, seria molt més fàcil, per exemple, haver-la fet desaparèixer. Jo no sé, legislativament, o sigui, no se pot desmuntar perquè crec que són no, són dos terceres parts. Llevar-la de l'estatut... Però dona compte, si no se pot llevar a les, no se pot llevar. Però sí que se pot combatir. Bueno, anem a veure. Tu has adquirit, no, és broma, és el símil. L'èbola, bueno, pues no el poden curar, pues bueno, anem a veure de quina forma el combatim. I ahí està l'Orrat per combatir això. Torna-li la validesa a l'Orrat, que la que tenia. Jo no te dic a tu que te la lleven, no, tu expedisses els títols quan te dona la gana. Però, exactament. Doble normativa. No s'han atrevit. Tu dius que en el seu dia... Jo estic reclamant 18 anys. Fiscar, en el seu dia, ho va fer sense precedents en... No està democràtic. Vale. Hi ha hagut precedents, tu coneixes algun cas en el món mundial, en el món mundial, d'un govern d'un país que tinga una majoria, d'un país o d'un estat, o sigui, que tingui una majoria i cree un ent, el que siga, en el que li doni la majoria a l'oposició. Això no passa mai. Això és per estudiar, Això pel dia de demà, en una tesina, dir, cavallers, en València passa això, que això és... Lo que no passa en València... En els països més avançats, Lo que no passa en València... Però mira, Ferran... Enric, que li dones la majoria, a més, enganyant a la Real Acadèmia, perquè la Real Acadèmia li I per la Real Acadèmia, per què se deixa enganyar? 11 en I per què se deixa enganyar la Real Acadèmia? Això és la següent. Li prometeren la majoria també. Sí, ahí no tenim resposta. Mira, jo el mateix, jo no he tingut mai absolutament ninguna participació en la creació d'esta ABL. Simplement, a lo millor, o sea, en una tertúlia o en un cafè o algo, jo he comentat, o sea, no, al govern d'entonces, si li vaig comentar el mateix que ara. Jo no vull que te carregues res. O sea, antes de crear-la, Dóna'm validea a mi i lo de la universitat també que valga, el que vull que vaig a la universitat i el que no vull. Però és que això tampoc és una novetat perquè els gallegos estan exactament igual i n'hi ha 2 o 3 normatives en el carrer. O sea, què més dona? Però crear això, quan estava... jo pensé, pues no sé, o sea, que se tenia que haver hagut una firmea, no, per part de qui corresponga, jo no sé qui és, no, en no accedir, no, a ICE 1110, no, ICE 1110, i a més 1110 que també era fals, perquè mira, dona compte i a mi no m'agrada, mira Ferran, és que a mi no m'agrada donar això, però tu creus que, o sigui, per exemple, permetiu-me que no digui el nom, però aneu a saber en seguida qui és, un home que fa un llibre en contra de la Real Senyera, ja sabeu qui és, un home en contra, entra en ISA Acadèmia Valenciana de Llengua, un home que se li dona el premi com a fer en la conferència inaugural d'unes jornades sobre el compromís de cas de Sant Vicent Ferrer en Capitania General, no? Bueno, ara no sé com se diu, en Capitania General, no? I que fica, però a parir d'un burro, o sigui, a Sant Vicent Ferrer. Senyor Pere Maria Ons. Bueno, ho has dit tu. No, i després la quantitat d'acadèmics que són, i la quantitat d'acadèmics que són membres de l'Institut d'Estudis Catalans o de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Però el mèrit d'este home quin és? L'home d'este mèrit quin és? Que m'ha donat a mi una fortuna en quadros, la pinacoteca, bueno, i això a mi... És que així en València ataques lo valencià, renegues de lo nostre i te premiaran. Joan Fuster, tranquil, tindràs instituts, places, tu ataca lo valencià, mira si tenim ahí este poble nostre, ataca lo nostre que te donaran premis així i allà i així anem. Per cert, Enric, lo de la nova llei de defensa de les senyes d'identitat valencianes, que el senyor conseller Luis Santamaría ha dit que vindrà al nostre programa a presentar-les des de 2 setmanes o 3 setmanes. Què opines d'esta llei? No arribem a temps, això ja ho hem dit abans, però què podem esperar d'esta llei, Enric? Mira, jo penso que mira, tot el que vinga, i si és bo, pues vale que vinga. Però el que s'ha de fer és aplicar-les, perquè si se fan, diguem, una normativa, unes lleis o el que tu vulguis de senyes d'identitat i després no se duen a efecte,
Pues no, perquè si jo me'n vaig a lo millor a 30 quilòmetres, a lo millor encara m'estic passant massa, a lo millor en este mateix poble que estic, no ara, no, i me pensen d'allí una quatribarra, pues, pa què vols aquesta reforma si en realitat després no s'aplica, no? Lo que sí que té ben clar és que lo que se faça, lo que se dictamine en el govern, que s'apliqui, que se respete. A veure, dona compte que tu i jo apleguem a l'acord i diguem, bueno, pues ni reine ni país, comunitat. Home, i jo resulta que me queda en lo de comunitat i tu seguixes en lo de país. Pues menuda tortilla han fet, no? O sea, pues menuda gràcia han fet. O sea, entonces, els primers que no respeten la democràcia també són els altres, no? Pues bueno, no sé, a mi me pareix molt bé. Tot el que siga sumar, ja t'ho he dit abans, que me pareix molt bé. I si ahir se té que modificar per el bé del poble valencià i per bé de tots els valencians, me pareix extraordinàriament bé. Però després el que s'ha de fer és el seguiment, o sea, i que se execute, o sea, no, o sea, o que sea, no sé, o que se castigue al poble, no, que se senti incapaç naturalment o no vol respetar el pacte en el qual s'aplega el govern, no? En este cas són les que dictaminen, són les coses. Vosaltres estem acceptant donar compte. És que són molt... No, jo no ho sé, no anem a discutir ahir que no ho sé altra vegada per lo de l'ABL, no? Però és que me toca ser l'amor propi ahir, no? O sigui, que donar compte que apleguen i els altres se carreguen els nostres títols de la nit al matí. I resulta que quan se'n va el govern d'Espanya, no, el govern d'Espanya, que s'havia fet, diguem, el trasbase de la conca hidrològica, no? O sigui, que a València vindrà Auia, resulta que apleguen ells i en 24 hores no plega, se carreguen el plan hidrològic nacional. Sí, senyor. O sigui, i això estava aprovat i estava tot ja, bueno, crec que estava aprovat, tampoc ho sé, no vull dir una cosa que no ho sé, però bueno, és que n'hi ha uns que no tenen pudor i els altres tenen molta pudor a fer les coses. És que ara a mi el que me fa gràcia és que si s'aprova això vol dir que tots els ajuntaments del PP, que n'hi ha uns quants que pensen la quatribarra deixaran de pensar-la, pregunte. Això vol dir que el senyor Fabra, que tu saps de sobre, Enric, pensava la quatribarra en Castelló en l'Ajuntament? Però jo t'he dit que és d'obligar compliment, jo vull que siga d'obligar compliment. Serà de compliment, perquè home, el senyor Fabra també, que damunt siga el president dels valencians i no has que ha tingut ni el mínim interès en dependre la llengua, per exemple, que no embolla ni una, i a banda, però va obligar a complir a tots la llei, tots la compliran? Jo crec que sí. Però com van a defendre algo, Ferran, Enric, com van a defendre algo en lo que no creuen? Claro, mateixa, com vas a defendre, si no creus en aquesta cosa, com vas a defendre quan en el mateix partit n'hi ha un sector que a millor considera que el valencià és un dialecte del català, hi ha altre sector, que és el sector valencianista més prop nostre, considera que el valencià és una llengua reconeguda. Com van a defendre algo en lo que no se creuen, no? Com compraries tu a un comercial que lo que te va vendre no se ho creu ni ell mateix, entonces no t'ho va vendre bé i a banda tu no ho vas a comprar tampoc, vull dir, entonces se ho creuen? No, i és molt difícil que és molt difícil que tu me vengues una cosa en la que no creu. Mira, jo te ho dic, o sigui, en tota la sinceritat del món, no? Jo me crec, i a part és que ho sé, bueno, i ho és, no? Una cosa, si m'ho crec, que afirme que ho és, que el rap penat és el més important que n'hi ha en la comunitat valenciana. 136 anys d'història mereixen una reverència i una veneració de tots els valencians, no? I un respecte. Si jo no m'ho creguera, com podria jo vendre que el rap penat és tan important? A veure, mira, a mi no me tenen content, o sigui, perquè me donen... estem en antena i no puc dir el que sé, no? O sigui, però a mi no me tenen content, o sigui, perquè me donen una casa, com s'han dit. A mi no, o sigui, li l'han donat, o sigui, perquè creien que se ho mereixia el rapenat. El problema meu era fer-los comprendre a ells que el rapenat se mereixia. I la Real Acadèmia també i la seu nova. No, però és diferent, dona compte. El rapenat és propietari de la seu que té. La Real Acadèmia no. La Real Acadèmia és una sessió de l'Ajuntament a X anys. Sí, que pot perfectament volar d'ahir. Mira, ahir trenquem una llança a favor del senyor Zaplana. El senyor Zaplana li va donar els mitjos perquè el Rapenat comprara això i Unió Valenciana, que era la que estava en aquell moment en l'Ajuntament de València, no va ser capaç de donar-li a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana un edifici com el prestigi que mereix la Real Acadèmia. Jo és que no vull que se m'escaparà aquesta pregunta ara que ve al fil per el que ha contestat Enric i en esta ja te deixe Alex que tu, perquè és una que tenia jo des de fa temps per dir-li a Enric i ese prestigi, i ese senyoriu
aquest orgull dels valencians que l'ho ratpenat, perquè jo crec que de qualsevol valencià ben parit és un orgull l'ho ratpenat i que se li respecta. Jo crec que a pesar de tot el que se diu i diguem així, a l'ho ratpenat se li respecta prou, se li respecta com a entitat en general, però me pensa que té una assignatura pendent, Enric, i és difícil expandir, diguem, el sentir de l'ho ratpenat a lo llarg de tota la geografia valenciana. Vull dir, se centra més en el que és València ciutat i alguns pobles al voltant, però a uns quilòmetres de fora el ratpenat és més desconegut, no? A lo millor, per què aquesta dificultat? Pues és molt difícil, Ferran, ja antes ho han comentat, o sea, sí, tu dones compte que jo en aquells moments, o sea, jo m'he tingut que anar a parlar en el senyor alcalde, que no me coneixia de res, de Castelló, per a vendre-li, diguem, la idea de lo que era el ratpenat, que l'home, pues, la veritat, m'imagino que no ho sabria ni lo que era, no? I si ho sabia, diguem, molt de passar, ho sabria molt de passar, bueno, li vaig vendre la idea, ell va comprendre de la importància per tot el que li duguérem, no? El material que li duguérem i tot, va comprendre que sí, de la importància que tenia la trajectòria del ratpenat al llarg de la seva història, i l'home va accedir. És molt difícil. Jo he anat a Alacant i no ha pogut, o sigui, treure la retxina dels florals. I ha tornat a Castelló i tampoc ha pogut, perquè el meu dona compte que en un principi jo el que volia era anys alternatius, uno a Castelló, uno a València, uno a Alacant, uno a Alacant, uno a Castelló. Fer una roda que... Però bueno, al final he tingut que desistir, o sea, perquè també tu pensa en els mitjos, l'entitat tampoc té uns mitjos econòmics en els que puga tindre, diguem, una jornada dedicat allí en cos i en ànima, i això que tenim allí una persona que és tot en el ratpenat, que des d'ací vull que agrair-li el treball que fa per el ratpenat, que és Vicent Navarro. El que jo dic, Enric, és que possiblement una entitat de la categoria de lo ratpenat en altra regió, anem a posar Barcelona, en Catalunya, per exemple, de segur que lo ratpenat estaria centralitzat en Barcelona, però en Girona, en Tarragona i en Lleida tindrien una subseu, per dir-ho així, no? I així els valencians no són capaços de tindre una subseu ni en Alacant i Castelló, que són les dos capitals, a banda de València, de la nostra nació, nacionalitat o regió o comunitat. Jo Ferran, sempre ha dit, o sea, i ho ha comentat per ahí moltes vegades, que si el ratpenat estiguera en Barcelona, no? En Catalunya, les parets serien làmines d'or el que n'hi haurien, per els 135 anys d'història. Mira, el milagre és que en València una entitat com el ratpenat estiga 136 anys en el carrer, i viva, i viva. Tal com som els valencians. I viva. Tal com som els valencians. I ben viva. I ben viva, i ben viva. Naturalment... Ara falta joventut, el que t'he dit. Però, ho vas veure en el sopar de Sant Donís, que la mitja d'edat... Te ho ha dit antes i t'ho comento ara. La mitja d'edat és la que és. O sea, sí que és veritat, o sea, que la mitja d'edat pot deure's a que la gent major té més temps disponible, no sé, o sea, pot ser... Però i la gent jove, jo he contactat amb gent jove, he volgut inculcar-la, tot han sigut facilitat, el som ferit tot, o sigui, dona compte, el lloc, o sigui, tot, no? Però la gent no. Jo l'altre dia, t'ho he dit abans i t'ho dic ara també, jo me vaig endur una alegria quan resulta que nosaltres quedem un poc antes, a les 11 menys quart, per ahir, perquè primer sabeu que li fem l'homenatge a Vinatea, en la plaça de l'Ajuntament. I jo me va cridar l'atenció quan vaig a plegar a l'horari i allí n'hi havia 4 o 5 xavals, o sigui, xavals, home, de 25 o 30 anys, per mi, jove, no? Per mi, jove, no? Entonces me vaig endur una alegria, tanta aquesta alegria que la veritat es va dir, no, acosteu-se a la primera fila, acosteu-se a mi, que vos veig, no sé. Però més gent jove. Però bueno, mira, jo t'ho he dit abans i t'ho dic ara, estan obertes, m'ha reunit en ells, se'ls ha donat. Enric, les joventuts ratpenatistes són una entitat juvenil històrica també, i el que ha passat que han desaparegut i la secció d'excursionisme també és històrica, falta recuperar aquestes joventuts ratpenatistes de veres. Pues bueno, lo que falta és el que diu Ferran, és la implicació d'aquestes joventuts en l'entitat. Ara jo li dic, Àlex és jove, tu eres jove, Àlex? Bé, tu eres jove, sí o no? 34 anys, dic jo, vamos. I tu te mereixes en un círcul de gent jove. Home, imagina que no tenen de copes en 4 huevos per ahir. Home, no vaig a dir com Enric i jo, que som joves encara també, som menys joves. Però bueno, tu eres jove i estàs en un círcul. Pues per què en aquest círcul tu no trates d'involucrar la gent i dir, per què no se funden
les joventuts rapenatistes? Per què no anem allí i entrem a la casa i demanem el que pensem que podem demanar per a no és per a que atractiu, funcione? el missatge nostre és que no és atractiu i si no veuen gent jove, si la gent jove no veu gent jove, esa és la resposta, que no és atractiu. Però vamos, si no és atractiva una entitat que pensáis que no rapenat i en lo que treballa per la tradició, cultura i costums valencianes, que hoy en día se preocupen més del mujeres, hombres y viceversa y el Sálvame y el Gran Hermano que d'altres qüestions. I així, home, si jo ho entenc. Això és de veres, bueno, pues la solució la tenim ahí. Fem un Gran Hermano allí en los rapenats, ahí en la seu, en la tele, així, portem les càmeres allí, veuràs tu. També, per mi un defecte, diguem, gran és que, dona compte també, que ho duguem nosaltres, no? I a més, jo estic molt orgullós de dur-ho també, perquè és que si no ho duguérem, encara que sigui ruïn, no serien valencians, no? És que nosaltres estem acostumbrats a crear moltes capelletes i ninguna catedral, no? I això mos pesa, no? Perquè, mira, dona compte, que després crec que me volies comentar algo perquè m'has dit algo, el foro d'opinió. El foro d'opinió és una cosa que jo era una assidua al foro d'opinió d'Amparo Cavaller, no? Perquè m'agrada, no? Tinc inquietuds, algunes vegades pregunto i altres, pues bueno, me convenç la conferència o no me convenç i me'n vaig en pau, no? Entonces s'acaba aquest foro d'opinió, no? I entonces jo dic, pues bueno, jo la veritat és que a mi m'agradaria crear un foro d'opinió de totes les tendències polítiques, socials, econòmiques, deportives, de totes, i m'agradaria crear-lo en l'Orrat, no? O sea, pues bueno, sí que és veritat, o sea que jo anava molt de temps, hasta que un dia en la Junta de Govern, pues Fernando Millán me digué, pues yo lo llevo, i la veritat és que l'home l'ha dut i està, diguem, duent-lo magistralment bé, de veritat, no? Bueno, pues aquest foro d'opinió immediatament tenen que crear-se ja enseguida sucursaletes de foros d'opinions en altres puestos. Pues no, anem a potenciar. I dona compte que estic parlant de que gràcies, diguem, a les persones que han vengut o a la gestió també que fa l'Orrat Penat, no? La sala de Constantí Llombard de l'Orrat s'ha omplit sempre, a tope, sempre. Inclús moltes vegades se n'ha anat gent perquè no ha pogut entrar allí dins, no? Però bueno, nosaltres som molt donats a d'això, no? Pues bueno, ara anem a crear nosaltres també. Però, Enric, per exemple, se m'està ocorrent, a mi és una... Això a vegades fa falta, encara que siga una entitat cultural i demés i tal, les relacions públiques, diguem, són molt importants per aquestes coses. Tu no has arribat a pensar, per exemple, se m'està corregent de sobte i vas a soltar-ho, potser és un animalà, però tu no has pensat, per exemple, quan corresponguera, en l'època que correspon, que no és ara, pues que anar a València Club de Futbol i que fer una presentació d'un xuor en l'Orrat Penat, per exemple. Fa la presentació d'un xuor en l'Orrat Penat i allí va una quantitat de gent que se pot aprofitar per a difundir el que és l'Orrat Penat a lo millor i que la gent conega la casa de l'Orrat Penat, que segurament aniria gent que no l'ha xafat ni la xafarà, si no és per això, però que potser després la tornaria a xafar, no sé si m'explique, no? Seria un atractiu, una atracció de gent. Jo crec que el que falta és atraure la gent a que l'Orrat Penat i el del València Club de Futbol, tu, que eres futbolero també, i que, bueno, d'alguna manera tens relacions, això se podia aconseguir també. Home, en quant al futbol, o sea, la veritat és que... algun foro d'opinió dura algo. El foro d'opinió dona compte que n'han vengut de tots els colors. Del president, el president del València ha estat invitat, o sea, i el de Levante també. Saps el que te vull dir? Sí que és veritat, o sea, que a lo millor jo en altres mitjos, com diu Ferran, pues n'ha de millor, no? O sea, per exemple, com és el social o el polític, no? Pues bueno, però bueno, és un foro obert a tots. Mira, dona compte, el primer que l'obrigué precisament és el portaveu del Partit Socialista en l'Ajuntament de València. Després vingueren 2 o 3 consellers, després vingué l'Arsobispo també, després ha vingut, bueno, Cristóbal Aguado, que va fer una conferència magistral, no? O sigui, que és un foro obert a tots i a totes les ideologies, perquè el que sí que vull que quede ben clar és que l'Orrat Penat no és tancat absolutament, diguem, políticament a ningú sentiment. L'Orrat Penat és una societat oberta i una... Antes ha dit la del pare Costa i ara també dic la dels fundadors de l'Orrat Penat. Quin exemple ens estan donant magnífic 136 anys després, estos 3 homes que un dia varen crear, o aquest 30 de juliol crearen, de 1878 crearen l'Orrat Penat. Tu t'adones compte que allí s'enjunta un republicà d'esquerres, antimonàrquic, ateo, pobre, con les rates, com diguem així, no? Un monàrquic, o sigui, capitalista, burguès i tot, i propietari del diari Les Províncies, s'enjunten, i molts més homes, no? I diuen, bueno, pues anem a crear aquesta societat perquè fa falta, i anem a donar-li la presidència a un liberal com era Félix Pizcueta, que és el primer president de l'Orrat Penat, no?
quina lliçó més gran, no? O sigui, que dretes i esquerres i liberals s'enjunten, o sigui, per a crear aquesta societat que feia falta, segons ells, i fa falta, no? I a lo llarg de la història, de tota aquesta història de lo Rapenat, dona compte el que ha fet lo Rapenat per la ciutat de València. O sea, es que desde temes religiosos, o sea, temes, o sea, festius, las convocatorias de llibres de falla, o sea, que tú sabes, Ferran, que es impresionante, el milagres, les creus de maig, o sea, si és que és una activitat frenètica. Per no parlar dels xos florals, Per no parlar dels xos florals que són, bueno, i dona compte que perquè mira, dona compte, sí que és veritat, o sea, que el mantenedor dels xos florals, a mi, si Àlex ve a fer-me el discurs, no, i me parla glòries de València, pues home, té la importància que té, perquè Àlex que té que dir de València, que són molt guapos i que som els millors. Però si ve uno de Madrid, o ve uno de la Coruña, o ve uno d'allà, i me diu això, home, me halaga més. Me halaga més. I aquest és el xoc que nosaltres, d'alguna forma, també li hem volgut donar als xoflars en els mantenedors. A més, jo he contat alguna vegada, si l'anècdota, crec que tu la saps, de que en el seu dia venien els catalans que no tenien, no tenen cantera d'escriptors en absolut, no tenen poetes, no tenien lògicament en relació a la quantitat que s'escrivia en llengua autòctona, en aquest cas valenciana, i que venien de Barcelona als xos florals a buscar els guanyaors per a convertir-los a la causa a base de molts diners. Tu no sé si coneixes aquesta anècdota. No, si el tenim un cantautor, en Raimon. Palau Queralt, el coneixes tu, que l'home muller, una mà davant i una altra darrere, va rebre una oferta d'estes irrenunciables, com dirien ara els futbolistes, i l'home per dignitat a la llengua valenciana no la va acceptar i va morir en la pobrea. Però vaig a comentar-te un secret, o sigui, un secret quasi inconfessable, però m'agrada, diguem que vosaltres ja ho sabeu, però m'agrada que tota l'audiència ho sàpiga. Vosaltres sabeu, o sigui, que jo vaig tindre, diguem, una oferta per a entrar com a membre de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua fa 3 anys, com a acadèmic, i renuncié. I saps el que me digueren? Que si estava bé renunciar a 6.000 euros. I jo vaig dir el que tu has dit, i la meva dignitat com valia. Claro. Al mes. Pues Aixina compraven els poetes catalans. Aixina, i tu has dit un nom, que se'l va portar en Aixina. Sí. Enric, tenim tots el dilluns, va el conseller de Governació, el dilluns 20 d'octubre a les 7, al Rapenat, en el tema Consenso Estatutario Valenciano frente a las amenazas rupturistas, el dilluns a les 7 en el foro d'opinió. Per cert, Enric, me comentaven per ahí, tindrem una nova televisió autonòmica valenciana? S'està moguent algo... En petit comitè. Sí, bueno, yo te voy a decir lo que yo pensé, o sea, a Chicoté Comité, o sea, yo te podía contar algunas cosas, pero que no vull que no te vaig a adelantar yo el fichaje, no sé que vinga un altre i mos el fota, no, el fichaje, no? Yo no sé si se va a hacer o no, que fa falta sí, claro que sí que fa falta, però és que així som el conejillo d'Índies de tot. Anem a veure. Diguem, se té que desaparèixer una televisió i ha de ser la valenciana, perquè als 10 dies tenia que, als 10 dies se'n tenia que carregar Telemadrid. Sí. Telemadrid encara està. Claro. Una caixa té que ser Clar que fa falta una televisió valenciana, faltaria més, o sigui que un poble com el nostre no tingui una televisió valenciana, i faltaria més, o sigui que no tinguera una banca com deu de tindre, i faltaria més, o sigui que unes infraestructures, o sigui que se mereixem, o sigui no les tinguem, o sigui perquè les nostres, que s'entenen també els altres, els de dalt, que les nostres aportacions a l'Estat són molt més superiors que l'Estat mos fa a nosaltres, perquè nosaltres som un poble solidari en el resto d'Espanya, sempre ho han sigut, i se sentim donar compte massa orgullós, o sigui, de les primeres estrofes del nostre himne, perquè alguns ja s'estan cansant d'oferir tant i recibir tan poc. Correcte. I perdoneu que me... No. Si jo ja fa temps que preferís lo dels baixes plecs de la Nostra Senyora, així de clar. I no m'amaguen dir-ho. Ferran, ja quasi ja estem fora del nostre temps, però bueno, anem a passar a breus antes de... Sí, però bueno. Sí, bueno, però t'he dit que tenim uns quants minuts més, ja t'he dit que hem començat de fora d'hora també. A veure, el grup cultural del Baix, els Llauradors de Torrent, ha celebrat esta vesprà precisament un acte d'homenatge al seu fundador Paco Viñes, en motiu del primer aniversari del seu falliment. Des d'ací, des de Valencianisme Cultural, d'Onda València, també el nostre record i homenatge a este gran valencianista. I esperem dur pront així al programa a d'este gran grup cultural valencianista per a que ens el donen a conèixer. Novament insistim, Enric, Ferran, en la Fira d'Entitats Valencianistes, demà, efectivament, demà ens veurem a partir de les 11 del matí fins les 8 de la vesprà en l'exterior de la plaça de Bous de València. Hi estarem totes aquestes entitats culturals valencianistes, les més importants, les més històriques, i vingueu a conèixer-nos, que ho passareu un bon rato i estarem tots en molta valenciania junts.
El pròxim divendres 24 d'octubre rebrem l'important historiador valencianista Manolo Matas, que també és escritor, professor, font redactor del desaparegut Diario de València. En ell parlarem de molts més temes històrics valencians. Duiem idea de dur al conseller Santa Maria, però ens ha de demanar que ens esperem a que aproven la llei de defensa de les senyes d'identitat perquè vindrà a presentar-la així en el nostre programa. Sí, d'acord. Mira, sí, està així el cartell ahí, molt bé, Pedro. És que Pedro, i aquí dic que Pedro està en control, que se m'oblida sempre nomenar-lo. Se nota, Pedro, gràcies, home. Ahí vegeu el llistat d'entitats, mos veureu demà. Demà, dissabte, 18 d'octubre. Sí, senyor. I bé, per la nostra part, això és el que estàvem comentant. El conseller vindrà a presentar-nos la nova llei de defensa de les senyes d'identitat així al nostre programa, i bé també demà a la Fira d'Entitats. Per a la meva part, res més a afegir. Enric, ha sigut un honor, mos quedem sense temps sempre, però més avant volem que tornes. Vull més que mai. Volem que tornes. Abans de dir-li adeu al senyor Enric Esteve, o a Enric Esteve, dic-lo de senyor, pues perquè ho té que... Moltes gràcies. Molt de dir. Quan me diuen a mi, jo sempre dic el mateix, don sin dim, ja sabem el que és el latí, no? Però bé, jo estic molt content perquè hem transcorregut una entrevista, una xerraeta, com m'agrada dir a mi, de quasi una hora, i no ha tret, me ho havia proposat i ho ha aconseguit, no treure l'assumpte de llibrets en la taula, Així que estic molt orgullós d'haver-ho fet, Enric. És una broma irònica valenciana fallera, festiva. Molt bé, home. Molt, Enric, pues un plaer, de veres. La satisfacció ha sigut meva, moltíssimes gràcies per la vostra invitació i ja sabeu que per lo que necessiteu, pues... Algun dia més estaràs convidat, coneguent a Àlex, segur que ja està pensant. Alguna tertúlia, alguna tertúlia vindràs. No, Àlex és constant, Ahí estem. Ferran, res, moltíssimes gràcies també. La setmana que ve més. La setmana que ve més, així estarem. I en nom meu, Àlex Esteve, un plaer, una setmana més en tots vosaltres, i Pedro, per supost, Pedro que sempre ahí el nostre regidor del programa. Despedir-me la meua, au. Correcte, res més, molt bona nit a tots i fins la setmana que ve. Ens veiem demà dissabte a la plaça de Bous. Molt bona nit, gràcies.